Hola, què tal? Soc l'Aina Fontorra, la nova directora de Canal Taronja i Ràdio Manresa, dos mitjans històrics que donen cobertura a Manresa i al Bages i també a les comarques del Solsonès i alguns municipis del Moianès. De fet, Canal Taronja és l'única televisió que hi ha en aquestes comarques i és per això que amb la meva entrada a la direcció un dels objectius que m'he marcat és apropar-la molt més a la ciutadania, oferint continguts en directe i també sent molt més proactiva, donant veu a totes aquelles persones que al cap i a la fi són les que mouen la societat, les que mouen la comarca i les que fan que segueixi viva i atractiva per tothom. Des de l'equip que conformem Canal Taronja i Ràdio Manresa, que aprofito per dir que és un equip jove, motivat i preciós, el millor amb qui es podria treballar, el que volem precisament és això, obrir-nos a la ciutat i fer-ho amb programes frescos, dinàmics, innovadors i sobretot de la mà amb empreses, entitats, institucions de la comarca que com nosaltres creuen que junts sempre s'arriba més lluny i que la unió fa la força. Què us sembla? Ens acompanyeu en aquesta nova etapa?